Vora mar, una anomalia de la senyera de 1596. La fràgil ensenya conservada en l'Ajuntament de València té un enorme valor històric i simbòlic. L'espectacular Museu Històric Municipal, ubicat en el mateix consistori, reobrí en novembre les seues portes, després d'una remodelació que genera dubtes per l'escassa il·luminació i les cartel·les de moda, tant al gust dels dissenyadors però que són un càstig per als aficionats a la presbícia, com jo. És difícil trobar, a més, la de la peça més important del museu pel seu valor històric i també simbòlic, la senyera valenciana més antiga conservada, de l'any 1596, perfectament documentada. Imagine que sí que existirà la cartel·la que explique la importància identitària de l'ensenya, que és l'element central del cor del museu i que es conserva dins de l'espectacular vitrina neogòtica de fusta i vidre, llaurada en 1935 pels ebanistes Andrés i Fuster, un treball d'orfebreria dels que ja no sap fer ningú. Està flanquejada, la senyera valenciana, per algunes banderes dels gremis, a l'abast de la mà dels visitants i que haurien d'estar també protegides en vitrines. Molt prop està el penó de la Conquesta, també impressionant i envoltat de llegendes. Pocs creuen que siga de la Conquesta, però qui sap. En tot cas, es remunta també com a mínim al segle XVI, encara que siga un llenç humil i pintat. I simbòlicament és una icona també per a milers de valencians. La senyera fa cosa només de mirar-la, com si es poguera trencar en un pensament indecorós. Té una xarxa tramada mantenint les sedes, els fils d'or i la pedreria, i el conjunt està sostingut en l'aire dins de l'urna, fixada per les puntes a una banda i al màstil a l'altra. La senyera sosté el pas dels dies en un fràgil equilibri que pareix una metàfora terrible de la realitat política, social i cultural del nostre poble. I per si no fora prou, està del revés. Sí, del revés. He escorcollat i no he trobat cap referència, ni actual ni en l'abundant bibliografia existent, sobre esta anomalia. No em puc creure que hagi passat desapercebut un fet així. La senyera té anvers i revers, que són prou evidents, i vista per la cara bona, el senyorial màstil queda a la dreta i el batent a l'esquerra, al contrari de lo que diuen els cànons. És dissenyar al revés des de la seva confecció en 1596? Lògicament no. Pareix una cosa del segle XX. En 1935, quan es restaurà i s'instal·là en la vitrina, es posà del revés, cap per avall, pel motiu que siga, el desconeixem. I així ha quedat fins a la data, 89 anys després, sense que ningú reparara en això. Ho sabem cert perquè en la foto que trobem en l'imprescindible llibre de Vives i Liern, Lo ratpenat en l'escudo de armas de València, de 1900, prèviament a la instal·lació en la vitrina, la senyera de 1596 està del dret. És curiós, com a mínim, que una de les banderes més antigues del món, d'entre les que s'han conservat vinculades a una entitat política nacional, es conserve del revés des de fa vora un segle.